Aquest any, Jovent Republicà de Lleida, no hem pogut fer la nostra típica paradeta de llibres i roses. Per tant, us farem una sèrie de recomanacions literàries per a que pugueu gaudir dels llibres quan s'acabi el confinament. Jo us recomano L'origen de la família, de la propietat privada i de l'Estat, de Friedrich Engels, on desenvolupa un anàlisi científic de les diferents etapes de desenvolupament social de la humanitat fins a arribar a l'actual societat de classes basada en la propietat privada dels mitjans de producció. Bon dia i bon Sant Jordi a tothom. Per aquest Sant Jordi confinat, jo us recomano el llibre de La força de la gent, del Jordi Borràs. És un llibre que ha publicat el fotoperiodista sobre fotografies que ha fet ell durant les mobilitzacions post-sentència i on podem trobar fotografies de la batalla d'Urquinaona, l'aeroport i l'ocupació de la Jonquera, entre altres. I és un llibre que ens permet recordar quan els carrers van ser nostres, ara que estem tancats a la nostra casa amb aquest confinament. Jo us el recomano molt i us animo a que el compreu a través de llibreries obertes a la vostra llibreria de confiança i l'aneu a buscar quan acabi aquest confinament. Bon Sant Jordi! Aquest Sant Jordi us recomano Des del banc dels acusats, un llibre de Raül Romeva amb una vivència de primera mà de què és el que va passar. Un llibre molt il·lustrat en el qual Raül Romeva explica què és el que passava cada dia i tota la gent que anava a declarar i tot el que passava en el judici farsa que es va produir a l'estat espanyol. Aquest Sant Jordi us recomano Des del banc dels acusats. Bé, doncs jo recomano el llibre Qui vol el fígol dels mitjans, ja que tracta sobre la Revolució Russa i sobre la construcció de la Unió Soviètica des del punt de vista d'un autor occidental que no defuig ni a la crítica ni al debat. Bon dia, a mi m'agradaria recomanar-vos La vida rebel de Rosa Parks, escrit per Jean Theo Harris, perquè sempre se l'ha marcat dintre d'una opció única i realment darrere hi ha 6 dècades d'una pensadora política seriosa i una activista molt el llibre Los esclavos de Franco, de Rafael Torres, perquè és un llibre que parla sobre com Franco esclavitzava els presoners republicans i crec que com a joves hem de ser conscients de que cap d'aquests crims ha estat indemnitzat i que hem de seguir lluitant per dignificar la memòria d'aquestes persones. Jo us recomano un llibre de memòria històrica centrat en les accions realitzades els darrers anys al nostre territori. Aquest llibre és Vestigis, memòries i símbols a les comarques de Lleida. Jo en aquest Sant Jordi voldria recomanar el llibre de Daniel Rebert, d'Aina Torres, ja que conta la història de 22 dones que van prendre partit per interrogar els murs del patriarcat. Hola, molt bones, sóc el Marcel Josep. Avui us vinc a recomanar Contra el capitalismo salvaje, de Bernie Sanders. És un llibre molt interessant, ja que ens diu als joves les claus que tenim per a canviar el nostre futur. Espero que us el llegiu i us agradi. Jo aquest Sant Jordi us recomano Idees de combat, de Josep Maria Terricabras, que és un llibre molt fàcil de llegir i que toca diferents temes, llavors trobo que és molt interessant. Avui us presentaré el llibre Parlant amb tu d'amor i llibertat, escrit per Oriol Junqueras. És un llibre de divulgació literària que, mitjançant una perspectiva històrica, Junqueras relata el seu amor cap a la seva terra, cap a la seva gent i, sobretot, cap a la vida, a través també d'aquesta literatura universal. Us el recomano, bàsicament, perquè en aquests moments on és tan important cuidar-nos, aquest llibre i ajuda moltíssim. Desitjant que les coses que Junqueras relata en aquest llibre espero que les pugui fer molt aviat en llibertat. I després d'aquestes recomanacions literàries, us recordem que podeu accedir a la nostra biblioteca oberta virtual on podreu trobar molts més textos per formar-vos aquests dies. Bon Sant Jordi!